la Festa Major de Sant Quintí és molt genuïna, és molt participativa i és una festa que forma part del catàleg festiu de Catalunya, amb la qual cosa és una festa molt important i que en aquest cas n'estem superorgullosos. El patró en concret, normalment totes les festes que fem a Sant Quintí, les festes locals, sempre hi ha un factor que és, en aquest cas concret de la Festa Major, és el cap de setmana després del 15 d'agost. En aquest sentit, doncs, la Festa Major, deixeu-m'ho pensar, em sembla que el 15 és un dilluns, per tant és una festa que començaria aproximadament doncs, del 17 fins al 23 d'agost, aproximadament del 16 fins al 23 d'agost. Per tant, hi esteu tots convidats i convidades i esperem doncs, que gaudiu d'aquesta Festa Major tant com ho fem la gent que som de Sant Quintí. Doncs mira, venint de 2 anys de pandèmia, en el qual Sant Quintí hem fet Festa Major, però ho hem hagut de fer amb places, amb cadires, la gent asseguda, amb espais tancats, etc, etc. Aquest any tornem a l'essència del que és la Festa Major de Sant Quintí, que és tornar a la plaça de l'Església, amb la seva gent, tots apretats, amb aquells colors, amb aquelles olors, amb aquella vida que tenim allà a la plaça de l'Ajuntament, i evidentment tornem a les cercaviles, i això jo crec que és el més maco de Sant Quintí. I per tant, doncs, estem molt contents de poder-hi tornar perquè ens fa moltíssima il·lusió amb tots. Mira, jo personalment, a mi m'agrada molt la pirotècnia i m'agrada molt el foc. I jo destacaria un acte que Sant Quintí es fa només des de l'any 1989, però que és molt bo, és molt potent, que és el correfoc. El correfoc el fan els Diables, és un correfoc, per no dir el millor de Catalunya, sens dubte, i aquest sí que fa 3 anys que no l'hem vist, perquè aquest per pandèmia no es va poder fer. Per tant, aquest em fa una il·lusió especial poder-lo reviure el divendres d'aquesta Festa Major.